me voy. Ya lo veo, ahora va a ser lo difícil bastante. Y 13. Ah, no sé, ja ha sortit. Que ve aquí. Quería una papeleta para votar. Sí, sí, señora. Estas son las de las generales. Ya estas son las del Senado, que hoy también. Hay dos de Sevilla y de Pacto. Perdoni, que li puc preguntar? Són de 8 al dia. Nosaltres al programa del Josep Cuní fem retransmissions en directe a través del mòbil. I ara estem gravant, veu que aquí estan gravant les roses i ens estan veient ara per internet. Veig que demana vostè la seva papereta. Li podria preguntar? Com és que ja té decidit el vot? Bueno, yo pues vengo por eso, pero no, yo voto, pero no quiero salir. ¿No? Vale, pues nada, no se preocupe. No quiero salir en cosas. Vale, no se preocupe. Bé, doncs ho hem intentat, però a vegades passen aquestes coses que la gent no ens vol contestar. Som a Badalona, al barri de Llefià, i d'aquí uns minuts el senyor Girauta comença aquest míting amb una mica de retard, no és la primera vegada, i el que els volia ensenyar abans era justament això, que com veuen un dels gadgets que regalen són roses de color taronja. Els socialistes es van quedar amb el patrimoni de les roses durant molt de temps, però aquesta vegada també Ciutadans regala aquestes roses de color taronja a tots aquells que entren a l'acte i que s'interessen per conèixer quin és el contingut del programa de Ciutadans. A la sala, l'auditori, hi ha cabuda per unes 192 persones, ho hem comptat, havia de venir Inés Arrimadas, però finalment ha caigut de l'acte, i sembla que això està a punt de començar. Suposo que d'aquí uns minuts, uns segons, sentirem la sintonia, i veiem que, bé, no està del tot ple. Al final queden encara unes files de seients per ocupar, i veiem que bé, que de moment l'aforament no està del tot complert. Els mitjans que s'esperen, i d'aquí uns minuts començarà aquest acte. A veure, no sabem què ens diu el gat negre, perquè no ho he pogut veure, però bé, sembla que està a punt de començar. Veurem com va tot plegat. De moment, això, el gadget d'avui de Ciutadans, per a l'audiència, tenen aquestes roses de color taronja que tenen algunes de les persones que estan entre el públic, majoritàriament les dones. I la igualtat no sabem si se l'han aplicat o no a l'hora de distribuir-les, però bé, poder